L'èxit rotund que van tenir les dues representacions del mes de juny del musical Gris han dut a l'Associació Cerdanya Musicals a preparar dues funcions més per finals d'aquest mes. Les entrades per a les representacions que es van fer durant la Setmana Cultural del juny es van esgotar en hores i això va dur els responsables de la companyia de teatre a plantejar-se el fet de tornar a representar l'obra. Finalment es farà el divendres 25 d'octubre a la nit i el diumenge 27 d'octubre a la tarda. Sí, realment no ens esperàvem quan vam començar l'any passat amb Mamma Mia que la gent respondria també tant a les 4 funcions que vam fer l'any passat de Mamma Mia vam tenir ple absolut, com a les 2 que hem fet ara de Gris també igual, i bé, la gent sembla que està molt contenta i ens demanen quins seran els propers projectes que farem i bé, intentar seguir endavant. De cara a les funcions d'aquest mes d'octubre s'inclouran algunes novetats. Doncs sí, tenim novetats, com són una cançó que en el moment de l'estrena no la vam poder fer perquè teníem falta de temps, se'ns tirava el temps al damunt, una altra cançó que serà una miqueta diferent, que sí que la vam fer però que serà diferent, i alguna novetat també en escenografia. L'Associació Cerdanya Musicals es va constituir l'any passat amb l'objectiu de plegar aquella gent de Puigcerdà i la comarca que estiguessin interessats en el gènere dels musicals. Tot i ser una formació totalment amateur, ha tingut una gran acceptació entre el públic cerdà.